Avui anem a treballar els camps semàntics. Un camp semàntic és un conjunt de paraules que tenen alguna cosa en comú al seu significat. Difícil? No, ja ho veuràs. La taronja, el meló, la maduixa, la poma i la pinya són fruites. El cotxe, l'avió i l'ovni són, molt bé, mitjans de transport. Segur que tu en saps més. Eres capaç de dir 5 paraules del camp semàntic dels animals? Clar que sí! Segur que està entès. Ara, a treballar!